La senyora Jensen és una velleta adorable que viu en un poble a prop de Copenhagen. Tot i que enyora el seu marit, que va morir, sola sap gaudir de les coses petites. A l'hivern li agrada anar al Tívoli, al parc d'atraccions de la ciutat, on es deixa portar per l'esperit alegre que s'hi respira. Un dia, al parc, mentre observa amb curiositat el poblat dels follets, de sobte, un dels nans se li acosta i li ofereix un regal. Són estrelles de la felicitat. Junts acaben passejant entre la riuada de gent. Preneu una nota. Agafis fora el barret, senyora Jensen, de Diana Coromines i il·lustracions de Cinta Fosc, editat per Mosaic Llibres, indicat per a nens i nenes a partir dels 8 anys.